Sí. Hola, descobridors. Estem a Barcelona, a Poble Nou, Festival de la Llum. És una exposició a l'aire lliure d'artistes que utilitzen la llum per fer les seves obres. I et posen pel carrer, tenim un mapa i tu vas seguint. Coincideix per les festes de Barcelona, Sant Eulàlia. I res, com a bones obres d'art, pues hi ha de tot. Hi ha de més i més interessant, tu fas cua, mires i critiques, que per això és art. És art, hi ha de més maques, hi ha de més lletges, així que s'ha de venir a visitar i discutir, que això és art.